Hola, papà. Hola, Neus, com estàs? Bé, què estàs fent? Doncs mira, estic enviant missatges a tots els llauradors que conec perquè estem preparant una manifestació en València el pròxim 28 d'octubre en l'Estació del Nord a les 11:30 per a veure si entre tots som capaços de salvar a l'agricultura. Però, papà, per què és tan important salvar l'agricultura? Perquè no és només un negoci, és també la nostra forma de vida que se remunta a diverses generacions. Papà, qui ha plantat tots aquests tarongers? Els més joves els he plantat jo, i els altres es van plantar entre el iaio i jo. I els que estaven abans es va plantar el teu rebesabuelo. I els nostres avantpassats van plantar els primers tarongers per a que ara nosaltres puguem mantenir la tradició i poder viure de l'agricultura. I què passaria si tot això desapareguera? Pues que tant els demés llauradors com nosaltres tindrien que canviar d'ofici, si és que podem, per a poder menjar. Però això com és possible que pugui passar? No ho entenc. Jo te ho explicaré, filla. Els polítics han decidit que és millor portar les taronges de molt lluny perquè creuen que nosaltres no fem falta. I a més, en aquestes collites que porten d'altres països de molt lluny ens porten també unes plagues per ajudar a destruir les nostres collites. Però és que, a més, ens han prohibit els únics fitosanitaris que teníem per a poder controlar aquesta plaga. Però, papà, això és una barbaritat. És com si tu me digueres que vols més una xiqueta d'un país molt lluny abans que la teva pròpia filla i que, a més, em portes una malaltia molt mala per a que em fique maleta i, per si no fora poc, no donar-me les medicines necessàries per a poder curar-me. Així és, filla meua. Imagina't la sensació que tenim els llauradors amb els polítics d'un govern que se suposa que tindrien que cuidar els nostres interessos. Pues jo no pense sentir-ho. No és just. Jo vull mantindre, quan jo siga major i tu molt vellet, el que el iaio i tu us ha costat tant d'esforç i sacrifici de mantindre. Tens raó, filla. Només ens queda que lluitar. Ens queda lluitar per les coses que més estimem, la nostra dignitat, l'honor dels nostres majors que ens vigilen des del cel, per a que un dia puguen estar tots i sentar com estem ara en els teus fills i es pugues contar els orígens de la nostra tradició i de la nostra agricultura. Sí, papà, anem a la lluita, amunt del camp. Amunt sempre, filla. Vinga, amunt que està començant a ploure. Bueno, què tal el pole? Bé. Pues para...